I paguen el bitllet. Hi ha d'intervenir el penis? Vic? Quina panda de gilipolles. Està gravant. Ah, vale. Exacte, sí. Mira'm un rato, ens Ah, sí que em passa això, A veure? O sigui, per entrar a H4 i el teu. No sé com ho fotrà. What's the matter? Clar, sí. Intimíssim, Baixa, baixa. Oh, és semipelut, Una cosa, crec que riurem tant gravant aquest disc d'Estep.